Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. Els mesos de gener i de febrer són mesos de gran activitat cinematogràfica, perquè s'atorguen nombrosos premis, com ara els Gaudí, els Goya o els Oscars. I cal dir que la collita ha estat molt bona tant per les produccions catalanes com, d'una manera molt particular, per l'Escola de Cinema i Audiovisual de Catalunya. I és que molts exalumnes de l'ESCAC han acaparat premis i nominacions en bona mesura gràcies a, a lo impossible. Avui volem plantejar-nos moltes qüestions. Per quin moment travessa el nostre cinema? Quines són les claus dels nombrosos èxits assolits? Quins són encara els nostres punts febles? Com evolucionarà el cinema en el futur? I concretament volem saber què en pensa de tot això gent vinculada amb, amb l'ESCAC. A la segona part de la Talaia ens acompanyaran quatre estudiants de l'última fornada d'aquesta escola que ens explicaran les seves vivències, els seus anells, les dificultats principals amb les que topen. Però en aquest primer tram del programa hem volgut convidar una persona que coneix molt bé el món del cinema des d'un punt de vista pràctic, però sobretot des d'un punt de vista docent, atès que és el cap d'estudis de l'ESCAC. Senyor Jaume Macià, gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres. Fa no pas massa temps, el diari El País deia com pot ser que els alumnes de l'ESCAC surtin tan ràpidament al mercat i realitzin films tan meritoris? Continuava dient el el diari, en comparació, per exemple, amb els de l'Escola de Cinema de la Comunitat de Madrid. En els últims anys, un bon grapat de pel·lícules de l'ESCAC han atret d'allò més públic i crítica. Ho deia el País. Li traslladem la mateixa pregunta, senyor Macià. Quina és la clau de tots aquests èxits? Com, com, com en tot en aquesta vida, és un conjunt de factors. Eh, sense ordre d'importància, n'esmento alguns. Un, indubtablement, són els propis alumnes. És a dir, hi ha una base de talent que forma part del seu ADN i alguns d'aquests nois haurien fet cine encara que no haguessin passat per l'escac. Potser haurien tardat més temps, o haurien, haurien seguit un altre camí, però són nanos que... Alguns han nascut per fer això, no? Uh -huh. eh, en segon lloc, suposo que hi té molt a veure també el sistema. Tenim un sistema d'ensenyament de, de, molt, molt àgil, molt dinàmic amb una quantitat ingent de pràctiques, sense desmereixer la teoria. Eh, és una escola on es prime molt l'ambició dels alumnes, la competitivitat sana. Per exemple, a la nostra escola, a diferència d'altres, no cal que siguis un alumne de direcció per poder dirigir un curtmetratge. I això... Jo penso que clarament és, és una carta molt favorable. És a dir, alguns dels alumnes que ara estan dirigint pel·lícules no, no van estudiar direcció. El, el, el Bayona, que és el més famós, sí que va estudiar direcció, però, per exemple, en tinc dos ara al cap que no van estudiar direcció i estan dirigint pel·lícules. Un és l'Àlex Pastor, que està dirigint pel·lícules amb el, amb el seu germà, ara d'aquí poc n'estrenen no una, eh, ja que no hi va estudiar guió. I, per exemple, el Javi Ruiz, que és el noi que ha dirigit eh, uh, eh, uh, com es diu aquesta, Spanish Movie, i que ara té una altra pel·lícula a punt de sortir, que es diu Algo de Tres Bodes, aquest noi va estudiar muntatge. Mm. És a dir, que què va passar amb aquests nois? Doncs que van ser capaços de presentar projectes bons, mm. i encara que no fossin de direcció, com que eren bons, nosaltres vam dir, doncs, feu-los, no? Mm. feu-los, i ells els vam és fer. És un estímul realment interessant. Sí, no? és a dir, tothom mm -hmm. sap que si té un projecte bo entre mans i és ambiciós amb el seu projecte, aquest projecte es pot arribar a materialitzar. Uh -huh. És a dir, no estem encasallats en què tu fas això, tu fas allò i tu fas l'altre, sinó que estem vius, som, som dinàmics, no? ens adaptem. Uh -huh. Vosaltres oferiu, recordem-ho, una titulació oficial. Esteu adscrits a la Universitat de Barcelona, em sembla, sí, no? Sí. Això li dona molt, molt pes, m'imagino, també a l'ESCAC, no? Sí, això és una manera... Vivim en un món en què els títols es, es valoren, en una societat que valora els títols, Paradoxalment, qui no valora els títols és la professió cinematogràfica. No? Aquesta és una professió que no està regulada. I, eh, al contrari, tu si vols ser advocat has de tenir un títol. Si vols ser director de cine, no cal que tinguis un títol. No? Però, socialment, eh, tenir un títol homologat et permet, et, et permet diferents, diferents avantatges. Accés a beques, possibilitat de continuar estudis amb branques diferents, possibilitats de fer màsters... Eh, universitaris oficials en el teu àmbit o en, o en altres... Nosaltres pensem que és un avantatge, tot i que no, som una excepció, eh? És a dir, no... En, en, a Europa, normalment, les escoles de cinema estan fora del sistema universitari. Eh? Mm -hmm. Algunes sí, unes altres no, però... I, i de fet, a l'estat espanyol, l'única escola que té una titulació universitària és la, la nostra. Les altres mm -hmm. escoles no ofereixen aquest tipus de titulació. i A més, tenim al darrere la Universitat de Barcelona, que té, evidentment, el seu pes i ens dona un suport inestimable mm -hmm. moltes vegades. Són molt cars, aquests estudis? Són cars, eh, són cars. El que diu el nostre cap de màrqueting és que eh, costen diners, Exacte. però no són cars. això és bo tenir-ho present, no, no és sí. el mateix, no? Sí, sí, sí. i és fàcil d'explicar, eh? És a dir, estudiar aquí ara costa uns 8.400 euros per curs, que, evidentment, són molts diners. Jo, si el dia que el meu fill vulgui fer això, li diré, tu has pensat bé, mm -hmm. però si tu mires el preu que realment costa una plaça universitària, resulta que estan bé de preu aquests estudis, perquè jo vaig fer una carrera eh, així com molt, molt teòrica, filologia, i la carrera que vaig fer jo ja costa, eh, costa aquesta quantitat. El que passa és que els alumnes em paguen pues, doncs una part ínfima, no? Mil, mil, i pico. Què passa? Que nosaltres no rebem els ajuts de, de, de l'administració. Mm. Tenim un, un ajut de la Generalitat, però és molt petit i els alumnes han de pagar ells la totalitat de, dels seus estudis. Jo penso que aquesta és una cosa que algun dia s'haurà de corregir. És a dir, en aquest país és possible estudiar per metge i la societat et pague una part molt important d'aquests estudis. Pots estudiar per ser conservador d'obres d'art i la societat també et paga una part molt important d'aquests estudis. En canvi, no pots estudiar per ser cineasta i que la societat et pagui una part d'aquests estudis. Te'ls has de pagar tots tu hi ha una, hi ha, quan és una professió que penso jo que és necessari no? en, aquesta, en aquesta, societat. I és una bona inversió, malgrat aquest cost elevat que té? Malgrat la crisi, diguem, les sí. expectatives són mínimament positives? Jo diferenciaria en, en dos aspectes de la teva pregunta. De bona inversió, jo penso que sí que ho és, perquè pagant el que costen aquests quatre cursos, que són molts calés, aconsegueixes una molt bona formació. Si tu hi poses de, de la teva part, que això és imprescindible, pots aconseguir una molt bona formació i a més pots aconseguir una, pots aconseguir una cosa molt important que és eh, establir una xarxa de contactes amb gent que es dedicarà al mateix que, que tu. No? I això és bàsic, és a dir, els, els nanos que han fet l'impossible estudiaven junts. No? Des de llavors fins ara han mantingut un, un, un equip com molt constant. Si trobaràs feina després o no, això ja, ja no m'atreveixo a dir-ho. M'imagino mm -hmm. que no s'atrevirà a dir-ho ningú sí. ara mateix, no? És dir, la feina està difícil, la feina està molt difícil, i no trobem feina tots els alumnes que surten de l'ESCAC. Una altra cosa seria mentir. Mm -hmm. És dir, hi ha gent que li costa molt, han de començar a treballar cobrant molt poc, alguns que després de sis anys d'intentar-ho i de no aconseguir-ho diuen canvio de, de, de carril i se'n va mm. a fer una altra professió. En aquest sentit, jo no m'atreveixo a dir que és una bona inversió. En el sentit que la formació és bona, hi poso Això segur que totes les, sí, les mans eh? al foc. Sí. Naturalment, eh, és bo que existeixin escoles d'arts, ja sigui conservatoris o de, de dansa, de teatre, però també hi ha qui diu, alerta amb les escoles, perquè a vegades hi pot haver una excessió academicisme i poden crear alumnes massa mimètics que vegin coartada sí. una mica la seva creativitat. Mm. estaria d'acord amb això? Cal anar amb compte? No, no hi estic molt no? d'acord. Jo conec bé la meva escola, no conec bé les altres. I aquest és un punt en què nosaltres eh, som de vegades criticats. Eh? És a dir, hi ha la idea de que l'ESCAC és una escola com molt, entre cometes, comercial i que fem pel·lícules com Lo impossible, que són pel·lícules que els crítics pensen que són molt dolentes, i que al el públic eh, els hi encanten. Uh -huh. no? Però no, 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 veig jo que sigui així. No? Jo penso que passar per una escola és bo, sobretot perquè és com una espècie de... Això, això, això ho, això ho deia sempre amb aixencs, no? és com una espècie d'olla eh, en ebullició on mm -hmm. hi ha tots els ingredients per fer un bon caldo. No? És a dir, aquí hi ha els alumnes de... Hi ha els alumnes que escriuen, hi ha els alumnes que dirigeixen, els alumnes que fan la fotografia, els alumnes que fan la direcció d'art, és a dir, són tots. És a dir, s'ajunta una quantitat de talent i de creativitat brutal que difícilment trobaràs en un altre lloc sent un, un, un franc tirador, no? I pel que fa a limitar la creativitat, uf, jo no ho crec, no ho crec, eh? Perquè, mm. -hmm. és a dir, tu què fas amb un alumne que vols fer una pel·lícula? Dius, bueno, doncs escriu alguna cosa, a veure si, si està bé. I si se surt de les normes i és bona, doncs la, la tirarem endavant Mhm. Mm Sí, no, no, no hi estaríem. Els alumnes amb qui vostè té molt de tracte, naturalment, per la seva professió, a vegades se senten una mica aclaparats per aquest bombardeig del cinema més comercial que ens ve, sobretot, dels Estats Units. Quina és la seva actitud davant d'aquesta llau comercial que, que ens arriba? Amb en ells els encanta, eh? són, persones, sí. Sí, són persones normals i són tots uns consumidors tremendos de pel·lícules de Hollywood, de sèries que venen de Hollywood. És a dir, jo penso que són una espècie d'espectadors normals potser amb una mica més de, eh, de, de, de perspectiva en la seva mirada. Perquè uh -huh. de la mateixa manera que són capaços de valorar això, que és un producte que, segons com tu em miris, té certes qualitats, també són capaços de valorar altres coses. I moltes vegades el que passa és que eh, són els professors de l'escola els, els que els hi obren finestres no? uh -huh. i que els hi desperten la curiositat i els hi permet conèixer un tipus de cine que d'una altra manera mai haurien, mai haurien conegut. Mm -hmm. Però amb ells els agrada, és que és, és quasi impossible que, que, que no t'agradi. No? A més, el cinema americà és tan divers sí. que hi ha pel·lis que són no? exacte, mm -hmm. absolutament sí, sí dolentes, però n'hi ha que són una meravella absoluta. No? Hi ha prou sinergia entre els diferents agents que intervenen en el món del, del cinema? S'aprofita prou el potencial de cadascú, entre administracions, escoles, indústria, actors? Mm, què podríem millorar en aquest punt? Hi ha, hi ha un punt molt feble, evidentment, que és la indústria. Ah. Eh, evidentment que no, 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 no sé de qui és la culpa, però la indústria és feble. És a dir, jo penso que l'escola hi és, l'escola treu, treu talent, però jo penso que desgraciadament aquest talent no s'aprofita tot. És a dir, també estem començant a veure la fuga de cervells en el nostre camp. Mm. És a dir, tenim alumnes brillants que han de marxar a fora perquè aquí no poden desenvolupar el seu, el seu talent. Tampoc no tinc la solució. Jo espero que és a dir, eh, nosaltres jo penso que sí que hem sigut capaços, eh, evidentment amb en col·laboració de molta gent, eh, d'administracions, de pares que han posat els diners, de treure al mercat gent que és capaç de fer cinema de qualitat, atractiu, eh, comercial, capaç de generar beneficis... És a dir, d'aquesta gent n'hi ha molta. El que no hi ha encara és una indústria suficientment potent com per donar-li sortida. Eh, no sé si nosaltres podrem fer això. També és cert que no, no hi ha hagut eh, empreses creades per alumnes que hagin sortit de l'escola suficientment grans com per ser significatives. No? Eh, és, un tema, és un tema complex aquest, perquè això de fer cinema és car, evidentment, que no? fan, fan falta inversions fortes. No sé tampoc si és el paper de les administracions. Les administracions haurien de, segurament, eh, fer un cert proteccionisme cultural amb un tipus de cine més eh, menys comercial no? que aquí sí i aquest paper ara s'està perdent però potser el cinema tipus lo impossible que es fa amb 30 milions i en recapte 150 no és cosa de les administracions és cosa de les empreses uh -huh. privades quin hauria de ser el camí normal? Home, si jo soc un empresari tinc molts diners i veig que una pel·lícula en què inverteixo 30 milions m'ha generat 150 potser pensaré que això és un mal bon lloc per anar invertir, perquè els mm. beneficis poden ser espectaculars. No? Mm -hmm. Jo penso que és qüestió d'anar, eh, que després d'un de impossible en sortís una altra com aquesta, i després una altra, i tot això... Va creant aniria, un moviment clar, constant, no? Clar, clar, aniria creixent. Molt bé, doncs senyor Jaume Macià, no tenim temps per més, malauradament. Perfecte. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i enhorabona per la tasca que feu des de l'ESCAC, que es tradueix doncs, en fornades i fornades d'alumnes i exalumnes que, que tenen nominacions i premis tot sovint. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies a vosaltres.